I dia a dia coneixem més dades sobre la guerra de l'aigua. Sembla que el govern de Zapatero i el de Catalunya pactaren no donar a conèixer el projecte de transvasament del riu Segre a Barcelona fins passades les eleccions. Ho ha dit el conseller de Medi Ambient català i ha posat avui contra les cordes el president Montilla. Per al govern valencià simplement és vergonyós. El conseller de Medi Ambient català s'ha revelat i ho ha revelat. El govern de Zapatero coneixia des de novembre la intenció del govern tripartit de transvasar aigua del Segre, un dels afluents de l'Ebre, però havia imposat un pacte de silenci per motius electorals. I vostè accepta aquest acord de no parlar-ne fins després del 9 de març? De no parlar-ne en el sentit de no formular públicament aquest tema. I al Parlament, mentre el seu conseller li posava imaginació, assegurant que l'aigua arribarà en tren a Barcelona, les preguntes ofegaven el president i socialista Josep Montilla. Amb l'aigua al coll ha reconegut els contactes i les seues intencions. Per tal de garantir l'aigua de boca de tota Catalunya, aquest govern està disposat a portar-la i anar-la a buscar allà on sigui. I no ens fa por haver de prendre mesures que puguin disgustar segurament alguns sectors o col·lectius. Si s'ha de fer, es farà. Per al govern valencià és lamentable este tracte de favor. No tenen vergonya de poder estar amagant a la gent les verdaderes intencions, condenant a la sequera a la comunitat valenciana. No volem donar-nos solució i haver pactat o acordat en el govern de Catalunya per ser d'un altre signe polític que sí que tindrien aigua, en la condició de que estigueren callats fins a les eleccions perquè no els convenia traure aquest tema. També la Federació Nacional de Regants s'ha pronunciat. La solució a la sequera passa pels transvasaments.